Una trentena d'equips va participar el dissabte 21 de març a la quarta edició del Rally de la Terrissa de Quarta, al Gironès. La prova era puntuable per la Copa de Catalunya de Ral·lis de Terra i l'Open Catalunya de Ral·lis Sprints de Terra, a més del volant RAC. Organitzat per l'escuderia Peu a Baix, el ral·li constava de dos trams cronometrats, Sant Cristòfol i Quart, als quals els participants havien de fer tres passades. La cursa es va celebrar en gran part sota la pluja, però tot i això va plegar un bon nombre de públic. Miquel Prat, amb Daniel Montaner al seient del copilot, es presentava a la terrissa amb el Mitsubishi Colt Proto. El de Castellfollit del Boix va demostrar des del primer tram la seva qualitat i va ser el més ràpid en els sis trams de la jornada. Al final, s'apuntaria la victòria en el ral·li amb un marge de més de 3 minuts d'avantatge respecte al segon classificat. Esquerra, utope, frenant fort, 10, dreta, 8, frenant fort, 10, dreta, 8. T'ha entrat aigua. Sí, per tot arreu, entra dreta, 8. Però no, dic que s'ha accelerat el cotxe. Dreta, 2, curta, tope, 20. Esquerra, 3, curta, ràpida, 3, curta, ràpida. Per dreta, 2, tope, per esquerra, 1. Hem patit molt, hem patit molt tot el ratll. Quan hem fet notes ja aquest matí hem vist que plovia tant i els trams molt molls, molt tous, i hem vist que patiríem. I la veritat és que suposo que n'hem après molt, perquè conduir aquest cotxe així amb aquestes condicions era difícil, i bueno, mica en mica, sense voler atacar massa, he tingut sustos, perquè era impossible no tindre sustos, però bé, hòstia, estrenar el cotxe i guanyar és el millor que podíem fer. Els trams a mi m'agraden molt, perquè són així estretets, ratoners, i són trams que m'agraden molt, però clar, era això, que com que hi baixava tanta aigua, que ha plogut tant, clar, hi havia tant fang que és que volies frenar i se t'allargava la frenada, donaves gas i marxaves travesser i era... anaves molt vengut, no depenia molt de tu, semblava que anessis vengut, saps? Però bueno, anava controlant i bé. M'agradaria poder seguir el campionat de terra. A la sal dubto molt que faci res més, perquè ocupa molt temps això i no, aquest any no podré fer gaire. Però sí, la terra si podem anar fent, a veure si podem anar a sortir per l'Urgell, però bueno, ral·li, anem fent ral·li i ja veurem. La segona posició a quart va ser molt disputada. Àlex Teixidor i el seu copilot Carles Sabater, amb un Mitsubishi Evo 9, eren segons a falta de dos trams pressionats de prop per Nil Solans i Miquel Ibáñez. Amb el seu habitual Ford Fiesta R2, Solans i Ibáñez van fer una cursa de menys a més i van acabar ocupant el segon lloc, amb un magnífic temps aconseguit al cinquè tram. El tercer calaix del podi va ser per Gerard Fontaner i Xavier Jiménez, amb un Peugeot 106 GTI. Fontaner i Jiménez van fer un ral·li esplèndid, escalant posicions. A mesura que avançava la cursa, es van situar tercers, superant fins i tot cotxes amb tracció total. En els dos darrers trams van conservar l'avantatge aconseguit i van mantenir la tercera posició final. L'Open de Catalunya de Ral·lis Sprints de Terra el van guanyar Oriol Dot i Guillem Alsina amb un Ford Focus 1.6. Dot i Alsina van marcar el millor temps en la meitat dels trams, els tres darrers de la jornada i fins i tot un segon escratx a la darrera especial. Al final, acabarien setens en la classificació general amb un avantatge de més d'un minut respecte als segons classificats de l'Open. Un segon lloc que es van adjudicar Marc Canyelles i Marc Sauleda amb un Ford Focus 1.6, que van fer una cursa molt regular. El podi de l'Open el van completar Marçal Montpió i Ivan Iglesias amb idèntica muntura. Els participants del Volant RAC Trofeu Mòbil Umavisa estrenaven temporada al Rally de la Terrissa. El calendari d'aquest any el componen de nou 7 proves puntuables en format mixt, amb 4 cites d'asfalt i 3 de terra com la de quart. Ramon Cornet, ara amb Daniel Noguer de copilot, va finalitzar en una brillant tercera posició absoluta en la passada edició del Volant. Amb l'habitual Peugeot 107, Cornet i Noguer van ser els més ràpids en 4 dels 6 trams de la jornada, amb més d'un minut d'avantatge sobre els segons classificats, i van ser quarts a la general del ral·li. No podíem començar de millor manera, a més amb un ral·li amb aquestes condicions, que vull dir, hem patit des del primer tram fins a l'últim. A més hem tingut un petit problema amb el radiador, que havíem d'anar afegint i ha estat una mica tot nervis, però bueno, al final estem aquí, que és el millor que ens podia passar avui, i a sobre amb una victòria, no podem demanar res més. Doncs sí, sortia el meu primer ral·li al volant, ho veia amb bueno, moltes ganes de començar,
amb en Ramon tenim molta feina feta, som molt amics de fa molt temps, crec que això és una part molt important, i crec que hem treballat bé. Començàvem creient que en Pau podia fer uns molt bon temps, per això hem tingut la sort de que no ha pogut acabar i ho hem pogut aprofitar. El segon lloc de la Copa de Promoció del RAC va ser per Marcel Besolí i Xavier Carulla, que van marcar l'escratx a la segona passada pel tram de quart. El pilot andorrà, que ha canviat de copilot, va fer un bon rally, demostrant una millor adaptació al Peugeot. Bueno, pues mira, veníem amb... Jo l'any passat l'únic rally que vaig fer de terra era aquí a Vidreres, vaig tenir una petita sortida, vaig fer uns quantes voltes de campana, i llavors d'aquest rally veníem una mica a veure on estàvem, no? No havíem pogut córrer més amb terra, ningú rally, vam dir, hòstia, veiem què farem, com ens ho muntarem, i bueno, hem anat veient, primer tramo hem anat sortint, bueno, patinava, però jo em trobava còmode, si més no, els temps han anat sortint, hem marcat algun scratch, bueno, fins al final del rally que hem acabat segons. El plantejament ha sigut anar tram a tram, aviam on estàvem, hem vist que podíem estar allà al davant i fins aquí. Home, la veritat que molt bé, poder tornar al volant i poder fer un segon lloc al primer rally que no n'hem fet cap junts ni res, que la veritat molt contents. Un rally complicat com aquest, molt fang, fàcil de sortir-te, s'ha vist que el que més cor no guanya, vull dir, hem estat aquí al davant, hem anat podent controlar una mica els temps, i la veritat que Marcel, campió. Perfecte. Òscar Oviedo i Ignacio García van ser tercers al Rally gironí. Lluitant per la segona posició, han tornat a demostrar ser capaços d'estar entre els millors a tots els ral·lis i que són uns clars aspirants a la victòria final. Avui ha estat molt complicat, els trams estaven destrossadíssims, i bueno, ja quan hem tingut la primera sortida, el primer tram, hem tingut una petita sortida i hem perdut una mica de temps, ja hem decidit, dic, anem a acabar el rally. I bueno, al final ens ha sortit bé, acabar el rally i una mica per descart hem pogut fer pòdium i bueno, estem molt contents. Vull començar per felicitar-lo, perquè jo crec que avui ens ho mereixem, no? Que estiguem aquí, perquè l'any passat vam acabar una mica així amb un accident i tal. I bueno, la veritat és que el rally ha sigut complicat des del principi. I bueno, a partir d'allà hem decidit anar amb ritme i mica en mica que anés passant el rally, doncs intentar anar més ràpid, sobretot amb les zones ràpides, intentar arriscar una mica més, amb les zones més lentes, doncs intentar conservar més per no sortir-nos de pista. I bueno, i així ho hem fet, hem anat baixant els trams, tram a tram, per passar de 30 segons o així, vull dir que estem super satisfets. I al final del rally, doncs ja hem estat lluitant ja una mica amb els tres de davant, vull dir que crec que ens el mereixem aquest podi, perquè avui era un dia per acabar, perquè és complicat. Aquests dies així, i jo crec que si estem aquí és perquè ens ho mereixem, està clar. Sisens la temporada passada, Raúl Castan i Axel Coronado van acabar quarts al Rally de la Terrissa i comencen la temporada sumant uns bons punts de cara al resultat final. La sort, però, no va estar de cara de Pau Frigola i Anna Tizón. La parella, que va ser la sensació de la segona meitat de la temporada passada, va fer un extraordinari primer tram, amb 38 segons d'avantatge sobre el segon classificat. En la següent especial, però, acabarien abandonant després d'algun ensurt. Tampoc li va acompanyar la sort a Pep Bassas, fill del mític pilot català que va ser campió d'Espanya de ral·lis l'any 1989. Debutant a la Copa de Promoció del RAC i copilotat per Sergi Bruguer, Bassas va abandonar el tercer tram del dia. La propera prova prevista del Campionat de Catalunya de Ral·lis és el Rally Patxà-la Pineda sobre asfalt, que es disputarà el 28 de març.